Bon dia a tothom. No us comparteixo pantalla, no he fet un PowerPoint, ja són 4 punts menys, però bé, sí que em disculpareu. Suposo que el que us vull dir és més fruit d'una reflexió que m'agradaria poder-vos-la fer arribar i que dona context al que estem treballant el dia d'avui i que pretenem treballar. Aquest text jo també el faré arribar perquè quedarà gravada la reunió, però també si el voleu tenir a mà. El treball per la ciutadania global és la manera com la Companyia de Jesús entén la dimensió última de la seva acció educativa, una acció educativa que està empeltada, que està en la missió que desenvolupa a tants llocs i països de formes tan diverses. M'agradaria com desactivar, encara que a la companyia Can Jesuïtes som experts en crear eslògans, però m'agradaria que no entenguéssim això com un eslògan més, sinó com un descobriment missional que fa la companyia com a cos, com a conjunt de gent, jesuïtes, laics, laiques, en tot el món que intenten veure en l'educació una palanca de transformació de la realitat. Deixeu-me començar dient, per tant, que si abordem el tema de la ciutadania global com un reguitzell d'activitats o com un seguit de fórmules màgiques, doncs ens farem un flac favor, perquè la ciutadania global és la manera que té la companyia d'entendre la seva dimensió evangelitzadora. No és cap estratègia d'aigualir un missatge, em refereixo al pròpiament evangelitzador i religiós, que pot no ser acceptat per algunes societats o per part de la nostra societat, concretament aquí a Catalunya, per exemple, cada cop més plural des del punt de vista conviccional. Deixeu-me abordar o aprofundir una mica en aquesta idea amb dos comentaris. El primer és el punt de partida de la ciutadania global. La mirada que ho desencadena tot és la que apareix a la contemplació de l'encarnació dels exercicis espirituals. Potser a molts de vosaltres això us sona xinès i tindreu tot el dret a que us soni xinès, no? També a Xina els sonaria xinès, també, no us penseu. Però la mirada sobre la realitat implica la seguretat que Déu ho habita tot i és Déu qui l'habita, qui habita en aquesta realitat. Que la mirada que Déu té i la mirada que nosaltres tenim no són dues, sinó que estem destinats a sintonitzar, a sincronitzar aquestes mirades. Per tant, és un punt de partida molt contemplatiu. I el segon punt, que és una acció que pretén transformar la realitat. Un aprenentatge que no aspiri a entendre més i millor la realitat, que no parteixi d'ella per resoldre problemàtiques reals i significatives, no podrà servir-se dels reptes per desenvolupar el coneixement. Si no volem transformar el nostre entorn, aprendre deixa de tenir al·licient. Potser no per alguns, però per a nosaltres sí, és a dir, no per a aquells qui ens creiem que el nostre món l'hem de canviar. O l'hem de deixar un xic millor que no l'hem trobat. I sobretot davant d'una realitat que clama. I tenim moltes imatges, algunes ja han sortit en la pregària inicial, d'una realitat que clama, que crida en els marges del nostre planeta. I aquest crit no simplement ens ha de fer asseure davant del televisor, sinó que ens ha de fer moure. I moure les nostres persones, els nostres col·lectius i també les nostres institucions. Per tant, entendre l'aposta de la ciutadania global és entendre en una educació que és tota ella interconnectada. És comprendre que l'enteniment, l'aprofundiment de la realitat és dinàmic i que sempre pot ser aprofundit. I que no ho podem fer sols, que ens necessitem per poder caminar i anar més lluny. És com si diguéssim que l'accés al coneixement és compartit i en tant que compartit és real. Per això parlem també de treballar en xarxa. No podem parlar de canviar el món si vivim la xarxa de Jesuïtes d'Educació com a exemple com un obstacle per al meu desenvolupament. Però tampoc no puc entendre que la meva etapa vagi bé si la resta de l'escola és un desastre, que això no es dona aquí. No puc acceptar que el meu grup de referència vagi bé, dic grup classe, grup més nuclear de l'àmbit de treball que sigui, quan el grup del costat és un caos. Perquè és una educació que persegueix el bé comú.
Clar, podem caure, com tants altres moments a la nostra història, els qui teniu més recorregut al nostre col·lectiu, doncs crec que estareu d'acord amb això, amb aquest perill, de caure en un eslògan més. Bé, ara només parlem de ciutadania global, vés a saber l'any 2027 a veure de què parlarem, no? Aquest matí anireu desenvolupant quin contingut té i quina comprensió podem tenir, però sí que m'agradaria tornar a insistir en com la Companyia de Jesús fa la recepció de l'opció per educar en la ciutadania global. En primer lloc, retornem a la importància de la integralitat en l'educació, com també parlem, des del punt de vista espiritual, de la integralitat de la vivència espiritual. No és un sector de la nostra persona, no és una part del nostre horari, sinó que és tota la nostra persona. No és sols una educació acadèmica excel·lent, fins i tot tampoc es tracta ja de dir que fem educació per sols, que fem educació per projectes, ni tampoc que hem aconseguit innovar i orientar l'escola, diguem, del segle XXIII. És que això, per entendre'ns, molta gent ja ho fa. I molta gent diu que ho fa. Ho fa? Bé, això és un altre tema, però en tot cas diu que ho fa. Però creiem que el nostre projecte, i aquest és el descobriment, ha d'estar animat, és a dir, tenir ànima, animat, per quelcom que també els pares ho demanden, que és aquesta transformació, aquesta mirada transformadora que té l'educació. Perquè entenc que els pares, o bona part d'ells, també ens demanen una educació que vagi més enllà d'una saviesa admirable, però no imitable, d'una perícia tècnica, intel·lectual, insuperable, però potser buida d'esperit, d'una capacitat d'anàlisi increïble, però deshumanitzada. Això no ho volem en cap lloc. Sovint s'ha dit de la particular empremta d'un antic alumne dels jesuïtes. I, de fet, ho hem intentat definir i hem fet reunions. I jo he participat en reunions maratonianes per intentar definir el perfil de l'egresado, fin de la cita. I això és molt difícil, perquè hi ha un no sé què. Pot ser que la fórmula de la Coca-Cola l'han inventat els jesuïtes, vés a saber. Però el que està clar és que hi ha quelcom que pot tenir a veure amb aquesta permanent inquietud per la transformació del nostre entorn. Com que la realitat és molt plural i enormement rica, la companyia ha formulat 4 preferències apostòliques que ajuden a traçar camps comuns. De fet, aquí teniu al darrere, ja ha tingut bastant èxit aquest atrezzo que tinc per les videoconferències, de les 4 preferències apostòliques, a traçar camps comuns a tots els apostolats de la companyia. Qualsevol dels apostolats, qualsevol institució és un mitjà i qualsevol institució ha de ser transcendida. Cap institució és una finalitat en si mateixa. Està al servei de quelcom que va més enllà. Entendre's això dona tanta tranquil·litat perquè, clar, sovint ens sentim atrapats pels nostres problemes immediats. No us estic relativitzant ni molt menys i voldria tot ans al contrari. La vostra tasca que valoro, agraeixo i de fet em sento profundament simpatitzant perquè jo he estat també molts anys ficat aquí fins al coll. Però es tracta de veure quines accions poden ser desenvolupades transversalment i no solament com una institució. Mostrar el camí cap a Déu, la proximitat afectiva i efectiva als exclosos, acompanyar els joves en la recerca d'un futur millor, la cura de la casa comuna, són un camp d'acció que ha de ser resposta en el teixit col·lectiu. Quan parlem d'un ciutadà-ciutadana, que no ha de ser simplement una persona individual, sinó la seva interacció amb els altres, perquè tenen una mirada global, com ara diré. No sols, doncs, de la companyia universal, aquesta mirada, que és la que s'intenta fer. Per això s'han definit aquestes preferències en 10 anys, dient que tots els plans apostòlics de les províncies han d'incloure aquests 4 punts. Però també una plataforma, que és la que estem a Catalunya, no sols d'una plataforma tampoc, sinó també d'una mateixa xarxa d'escoles. I no sols de l'escola, sinó d'una etapa fins a arribar a l'últim racó i persona de les nostres institucions. Per tant, a mi se m'acudeix entendre la ciutadania global des de l'escenari més ampli de les preferències com 3 invitacions que se'ns dona. La primera invitació és evangelitzar la mirada. Si fem el de sempre, però amb una aparença diferent, podem tenir el risc de malbaratar el missatge que volem transmetre. Dir que tot canviï perquè res canviï.
Jo crec que això seria no entendre el món en el que estem. Un món, no podem dir postpandèmic, i que m'ho diguin a mi, en aquest tsunami que hem passat a casa meva, no estem precisament a la postpandèmia, però estem en un món que s'ha sotraguejat profundament i, per tant, no podem dir que ha canviat tot per no canviar res. Si tornem al mateix lloc que estàvem abans de la pandèmia, la humanitat haurà tingut la cagada definitiva, diguem. Perdoneu la baixada de to. La primera invitació, per tant, a evangelitzar la mirada. La segona, una oportunitat de treballar amb altres. L'equip no és sols una estratègia pedagògica que toca treballar junts, sinó que és una trobada amb l'altre, fraternitat, i amb l'altre, en majúscules, transcendència. I la tercera invitació, doncs ser radicals, i radical vol dir no solament a totes, sinó també acabar a les arrels, en sortir del propi amor, voler i interès, una expressió profundament ignasiana. És a dir, de sortir de la meva tendència a autocentrar-me. De ben segur que la nostra escola ho fa molt bé. I de ben segur, i no ho dic ara amb ironia, o sigui, ho fem el millor que podem. Però o aprenem que la mirada de Déu transcendeix els detalls i invita a una transformació interna que s'expressa després externament, o els processos de millora personal i institucional tindran molt poc recorregut. Honestament ho dic i m'ho crec. Perquè la transformació, vaig acabant, que pretenem no s'esgota ni s'atura en el canvi del propi jo. Seria apostar per un intimisme molt actual, però crec que gens evangèlic. Clar que necessita de la conversió personal i molt gran, però no s'atura en el propi jo. No som una juxtaposició de jos. No. Per això no és sols ciutadania, no és sols una manera de ser ciutadana, sinó una manera de ser ciutadana global per a totes les persones i de totes les maneres imaginables. Ho haurem d'expressar en estratègies i activitats concretes, però també opcions que han de tenir traducció en molts àmbits, fins i tot en la nostra estructura organitzativa. Per exemple, la ciutadania global no té sentit, al meu entendre, si no és recollir les sinergies que es generen entre l'àmbit, per exemple, pedagògic i pastoral. Com sé que s'està treballant, per exemple, a Direcció General. Clar, per què? Perquè si no té una traducció en la nostra estructura organitzativa, doncs al final caurem en el que sovint tenim el nostre perill, que és en acontentar-nos en activitats que són un producte necessari, però producte final d'un procés de canvi molt més profund. Per tant, no empobrim la invitació que se'ns fa d'una manera de pensar, de sentir, de somiar. Que aquesta jornada ens permeti albirar aquest canvi i el nostre lloc en ell. Moltes gràcies.